Espera. De la Joana Raspall, si el món fos. Si el món fos escrit amb llapis, podries borrar la lletra que vol ferir. Podries borrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrits fals. Però és escrit amb tinta de mal color, de color brut de la guerra i del dolor. Qui voldrà escriure un nou món més just i net? Potser que tu i jo provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet.